Convertir la natació en un gran espectacle de llum i color. Amb aquesta premissa, els organitzadors han escollit el Palau Sant Jordi com a escenari principal dels Mundials de Natació que arrenquen divendres. El Palau ja llueix l'enorme piscina de 50 metres de llarg i amb capacitat per a 4 milions de litres que acollirà per primera vegada les disciplines de sincronitzada i natació clàssica. Per fer-ho possible, a diferència dels Mundials del 2003, la piscina és més fonda, té 3 metres de profunditat i inclou una plataforma que s'eleva per deixar lliures els 10 carrers per a les proves de natació. Ha estat una inversió de 8 milions d'euros per col·locar també grades retràctils i uns marcadors de LEDs que permetran als espectadors no perdre's ni un detall. Però la gran novetat és el que s'anomena Blackout, un sistema per enfosquir completament el Palau en ple dia, com si es tractés d'un immens teatre i endinsar-se en el planeta aigua. Hi ha uns canvis molt importants que el que faran serà potenciar la possibilitat de veure la natació com un gran espectacle, com si veiéssim un gran espectacle musical, un gran espectacle d'avui en dia amb jocs, amb música, amb llums, amb formes. Les proves de salt de trampolí repeteixen ubicació en un escenari immillorable, la piscina municipal de Montjuïc amb tota la ciutat com a taló de fons. Les piscines Picornell queden reservades per a les proves de waterpolo. Però, sens dubte, un dels centres neuràlgics d'aquests mundials serà el port. Aquí s'hi faran les competicions d'aigües obertes. S'ha preparat un circuit que recorrerà el moll de la fusta fins a arribar al port vell, de manera que els nedadors no sortiran a mar obert. Per primera vegada es retransmetrà la competició íntegra per televisió i in situ s'espera que la segueixin unes 30.000 persones. El públic es pot ubicar al voltant de tot el recorregut i ho pot veure a simple vista i pot anar seguint els nedadors i fins i tot, doncs, jo què sé, si algú volgués amb una bicicleta podrien anar fent tot el recorregut paral·lelament amb els nedadors. I la gran novetat del Mundial. En aquest punt del moll de la fusta s'hi construirà una plataforma de 30 metres d'alçada, com una casa de 9 pisos. És el que s'anomena high diving o salts d'altura. Els homes saltaran des de 27 metres i les dones des de 18. És la primera vegada que aquesta disciplina s'incorpora a uns mundials de natació.